Soc Josep Maria Vallès i estic convençut que puc ser l'alcalde que Sant Cugat necessita. Vull ajudar a resoldre els problemes del dia a dia amb un ajuntament eficaç, motivant els seus treballadors i treballadores i planificant el millor futur per la nostra ciutat. Ho faré des de la proximitat, a peu de carrer, observant la realitat, escoltant a tothom i liderant un equip preparat de santcugatencs i santcugatenques. Fa molts anys que gaudeixo i treballo amb Sant Cugat, connectant persones i projectes, entitats i empreses, fent possibles iniciatives diverses a favor de la nostra ciutat. Posaré la meva experiència, la capacitat de fer aliances entre tots els sectors i barris i la meva total disponibilitat al servei del nostre poble. Em surt la il·lusió per les orelles perquè Sant Cugat em fascina. Tenim projecte per millorar la nostra ciutat. Això no serà fàcil, però per Sant Cugat, junts ho podem fer possible. Compto amb tu, compta amb mi.